El concurs CatCanta segueix endavant en el decurs de les últimes setmanes. Així doncs, dins d'aquesta campanya, el passat divendres 4 de maig, es va dur a terme a la capella del Col·legi de la Salle una taula rodona entre Joan Masdeu, cantant i compositor de Whiskins, Mònica Batet, dinamitzadora lingüística, i Jordi Sogranyes, videoperiodista musical i director d'aquest programa, sota el títol de Per què en català? El perquè de la xerrada és que s'ajunta dins de la campanya CatCanta. Nosaltres, com ja sabeu, vam fer un concurs perquè els alumnes d'ESO i batxillerat presentessin cançons, i aleshores, junt a més d'aquest concurs i després del concert, el que hem fet també és fer una sèrie de taules rodones perquè la gent reflexioni sobre per què utilitza el català. La taula rodona va comptar amb Joan Masdeu, el qual, per cert, vam poder veure en unes imatges força curioses dels seus inicis. Jo crec que hem escollit el català bergandà perquè fem vida en català, pensem en català, ens relacionem amb la majoria de coneguts i amics en català, i fem totes les activitats bàsicament en català. Aleshores seria molt absurd, creiem, i a part d'incòmode per nosaltres, canviar de llengua a l'hora d'expressar-nos, no? Ens trobo que ha estat bé perquè els alumnes de la Salle han pogut sentir de viva veu, doncs, el parer d'una persona que està vivint d'això, que està cantant en català i que els he expressat per què ell canta en català i per què ho fa. I en aquest sentit jo trobo que ha estat bé perquè hem pogut posar un exemple pràctic de la cosa. Sens dubte, una de les persones que més bé coneix aquesta moguda a les nostres comarques i no es perdiran floretes, d'acord, Jordi? És en Jordi Sogranyes, que habitualment és qui grava, però que en aquesta ocasió va ser ell qui va haver de contestar-nos les declaracions. Bé, doncs una mica el que he fet en aquesta taula rodona és doncs, explicar a tots els nois i noies que han vingut doncs una mica la història que he viscut jo de la música cantada en català, no? O sigui, les vivències que he anat als concerts, que he vist el grup, que he vist l'altre, i al final s'ha acabat una mica en conversa amb el Joan Masdeu, no? Que hem estat mirant també les imatges de la seva trajectòria de grup. La Salle va ser el primer centre on vam poder participar en aquesta taula rodona, que també passarà per altres centres de secundària d'alguna de les tres comarques participants. El dia 15 de juny podrem escoltar la lletra guanyadora del concurs CatCanta, degudament musicada per Whiskins, en un concert al Parc Sant Jordi. Nosaltres estem molt contents perquè hem tingut 97 cançons, 117 participants. No només han participat gent de Reus, sinó gent de tot el Baix Camp, també gent de la Ribera d'Ebre, del Priorat, que eren gent que nosaltres pensàvem igual, com que Reus està lluny, doncs s'han de presentar les cançons i tot, però no, la gent ha participat molt i estem contents en aquest sentit. No? Més endavant ja us anunciarem el nom del guanyador, guanyadora, guanyadors o guanyadores d'aquest concurs.